El primer repte consisteix en col·locar un objecte a una distància i el nen o nena ha d'intentar acostar-s'hi el màxim possible. Però anirem afegint dificultats. L'objectiu és ser conscient de l'espai, així com també les sensacions i percepcions del cos durant aquest desplaçament. Primer de tot, amb els ulls oberts, per ubicar-nos una mica en l'espai. El següent cop afegim dificultat i ens tapem els ulls. I si no ho hem aconseguit, podem comptar en passes des del lloc on comencem fins al lloc on hi ha l'objecte. Així el següent cop ens podrem guiar una mica més. En aquesta activitat, l'infant guanya el concepte de la concepció de l'espai, les sensacions intrínseques i confiança en ell mateix. El segon repte consisteix en dibuixar un mapa de la zona i amagar un objecte. Primer expliquem una mica el mapa i després ja podem assenyalar el lloc de l'objecte amagat. L'objectiu d'aquesta activitat és relacionar unes referències dibuixades amb la realitat i d'aquesta manera ajudem els nens a interpretar els mapes. Aquí hi ha el camp de futbol, que és allà d'allà, les dues porteries, les escales que ara estem, els arbres i les roques d'allà dalt. I aquí és al mig, les dues taules rodones i les tres grans, i la barbacoa. I el casc està en aquesta zona d'aquí. I si el primer cop és massa fàcil, el següent una mica més difícil. El tercer repte consisteix en seguir unes gomes. Primer amb els ulls destapats i després afegim dificultat i ens tapem els ulls. L'objectiu d'aquest repte és sentir les sensacions que ens ofereix l'espai i adequar els nostres moviments en relació a les possibilitats d'aquest mateix espai. Afegim dificultat i aquest cop amb els ulls tapats.
El quart repte tracta de pujar la corda com si fóssim bombers. L'objectiu d'aquesta activitat és vivenciar una activitat d'aventura com si fóssim escaladors, afegint elements contextuals de figures determinades que ajuden i incentiven a superar aquest repte. Tenim una missió molt important. Hem de rescatar aquell gatet que està allà dalt d'aquella muntanya, vale? Ho aconseguiràs? Va, doncs. El cinquè repte consisteix en pujar escales de diferents maneres. Començarem amb els ulls tapats, amb l'objectiu de coordinar les passes amb l'esgraó i agafar autoconfiança. El següent repte és pujar i baixar les escales, però amb les cames lligades i amb una altra persona. És molt important posar-se d'acord. Aquest repte té l'objectiu de coordinar els moviments propis amb els d'una altra persona i, per tant, tenir en compte que l'altre serà un element molt important. I ara fem el mateix, però baixant. Aquest repte tracta de crear un petit circuit amb cons o qualsevol objecte de referència. El podeu fer amb bici, patinet o el que us vingui més de gust. L'objectiu principal és agafar una percepció de l'espai i la velocitat i dominar les habilitats bàsiques de la bicicleta. Comencem situant dos cons i passant-hi fent un buit. Afegim dificultat ajuntant una mica els dos cons. I si encara ho volem més difícil, els ajuntem una mica més. Seguidament podem fer el circuit més complex afegint conos a la vora de manera que delimitem l'espai per girar amb la bicicleta.